Avui farem un tartar de salmó. També molt senzill. El primer que farem serà preparar tots els ingredients per marinar el salmó, perquè si està una estoneta més marinat, sempre agafa més bon gust. Doncs primer de tot agafarem una ceba de figueres, que podria ser xalota o podria ser cebateta. En aquest cas he usat ceba de figueres picada ben fineta. Aquí posem una mica de sèsam, la salsa de soja, una mica de gingebre en pols, si el teniu fresc el raieu, però llavors poseu-n'hi menys. El suc de mitja llimona, sal, pebre, oli d'oliva, i ara anirem per tallar el salmó. Primer de tot li traurem la pell i mirarem bé que no hi hagi cap espina. En aquest cas el ganivet no em tallava gaire, li he tingut que fer una mica d'esmolada. Doncs tallem la pell i primer tallarem el salmó a tires i després aquestes tires les tallarem pel mig i farem daus. El salmó aquest primer l'he congelat pel tema de l'anisakis. Primer l'hem congelat i després l'he tingut unes 6 hores al congelador i després l'he tret. Sempre feu això pel tema de l'anisakis. És difícil, però sempre per precaució més val fer-ho. Tallat així com més petit que un dau de parxís, però que es trobi. Ja posem amb els ingredients que havíem preparat abans perquè així estigui ben marinat. I ara agafo un alpucat i sí que el trinxo tota la pulpa i el barrejo amb el salmó perquè així el salmó ens agafi una consistència més untuosa. Els altres no, els altres 3 no. I a més us ensenyaré un truc que és el que faig servir jo per quan vull tenir mig preparat, però no vull preparar abans perquè si no l'alvocat ràpidament es torna molt negre. Aleshores, així primer l'obro pel mig, li trec el pinyol i després amb el ganivet petit primer tallo a lo llarg i després a lo ample, a separació de més o menys d'un centímetre. Aquests alvocats són petitonets, però es pot fer amb grans. Veieu, així a quadradet, i amb l'altre tros també farem el mateix, primer a lo llarg i després a lo ample. Si l'alvocat fos molt més gran, abans faríem com una circumferència perquè es fessin 2 capes. I llavors, un cop el tinc tot tallat, i torno a posar el pinyol i el torno a muntar. I així no li entra aire i no s'oxida. I us asseguro que així aguanta ben bé 2 dies, tranquil·lament. I ara ja l'altre ja anem més per feina, però és el mateix, tallem així, tornem a posar el pinyol, i així, si això ho tinguéssim que servir d'aquí 2 o 3 hores, no passaria res. En canvi, si ja ho traiem, queda molt. Ja han passat 2 o 3 hores, i ara ja farcim els alvocats i hi poso en el plat una mica de sal perquè així ens aguanta drets. Si no li posem sal, es tomben aquests alvocats. Aquí, si us hi fixeu, omplo amb l'alvocat que ja està tallat. Llavors, quan es menja amb la cullera, quan tires cap avall, vas agafant el bocat
i salmó, alvocat i salmó. Pues aquest és el plat, és molt senzill. Podeu afegir anet, i podeu afegir cilantre, el que a vosaltres us vingui de gust, però això sí és el bàsic. Ja dic, un plat fàcil de fer i us animo que el feu. Vinga, fins una altra.